I sense rancor, sense malvolença, vaig deixar al costat del llit la ditxosa cotilla rosa. Ai, que em pixo! Ai, tu estàs tonta. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. La verdadera misión de la mujer es dar hijos a la patria. Y esta es, por tanto, su suprema aspiración. Sad man, I'm so alone. Don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam. Mare de Déu! I els 1001 mal anomenats refugis Ravensbrück. Tracto de treballar. I el que faig és destil·lar amor per tu com una bresca. Érem com una ombra, érem un sol cos, com ens estimàvem, ho creia tot el món. On són els plors d'ahir al vespre? On és la neu? Mentre duri l'encanteri, ens calen cors a desdir. Qui no entengui aquest misteri, que s'acosti i vingui aquí. No, res de res. No, ja m'ego per res. No permeteu que els fills de puta aguantin l'amor, facin la guerra. Ens deslliurem d'ells pels segles dels segles. Imagina! Podrán decir, podrán hablar, y murmurar, y rebuznar, que la fealdad que Dios me dio, mucha mujer me la envidió. Y no dirán que me engreí porque modesta siempre fui. Se dice... La gent se l'estimava, la Leonor, tan tendra. I ella cantava mentre feia córrer l'escombra. La sonrisa ancha, la lluvia en el pelo, no importaba nada, ibas a encontrarte con él, con él, con él. La sotassignada Noelia Pérez, Pàmies. de professió incerta, estudis corresponents, tricoto armadures de teranyina, només per encàrrecs enferma. Mr. Sandman, read me a dream.